Tot i ser diumenge, els encants s'han omplert de gom a gom amb motiu de la primera edició del Festival Vintage in Barcelona. Antiquaris, dissenyadors de moda, restauradors i artesans que tenen en comú la inspiració retro han ofert els seus productes als interessats en aquest fenomen que per alguns té una explicació molt senzilla. El vintage és ara mateix, tot el que va tenir les nostres àvies i les nostres mares a casa i que ara les nostres mares no es volen i nosaltres sí. Jo penso que el vintage ara fa ja uns anys està començant, ha vingut molt de Londres i de ciutats que ja ho porten més treballat i aquí a Barcelona cada vegada més la gent ho demana. I aquest festival respon a aquesta creixent demanda per l'art i la cultura del passat. Per aquesta raó, a més de la zona de venda, s'han realitzat diferents activitats com tallers de perruqueria, fotocalls retros o sessions de ball com aquesta de l'Indie Hop.